Quest In Situ és un sistema web que permet a l'usuari crear preguntes geolocalitzades sobre un mapa de Google Maps. Cada pregunta, doncs, té associada una coordenada GPS i les preguntes es poden organitzar en format de rutes. Quest In Situ ha estat dissenyat per a donar suport a dos tipus d'activitats. D'una banda, activitats in virtual situ, on l'usuari s'ha de connectar a la web de Quest In Situ i respondre a la ruta de preguntes geolocalitzades interactuant amb els mapes de Google Maps. D'altra banda, activitats in real situ, on l'usuari necessita tenir un mòbil d'última generació amb GPS i internet i connectar-se a l'aplicació de Quest In Situ Mobile. Aquesta aplicació li mostrarà un mapa amb la seva posició i la posició de la propera pregunta i llavors aquesta persona haurà d'anar a la posició real on està geolocalitzada aquesta pregunta. Un cop allà, li apareixerà la pregunta al mòbil. L'haurà de respondre observant l'entorn o interactuant amb aquest i llavors sabrà la seva puntuació i feedback i podrà continuar amb la ruta de preguntes. Quest In Situ facilita la introducció de la tecnologia mòbil en l'aula. Els professors fàcilment poden crear les seves rutes educatives i portar-les al carrer perquè així els seus estudiants aprenguin sobre els diferents entorns que han estudiat en l'aula. Actualment l'hem utilitzat amb professors i estudiants i aquests han creat les seves rutes educatives adaptades als currículums de les seves assignatures. A més, es podria fer servir per a crear rutes turístiques per aprendre, per exemple, sobre la ciutat de Barcelona.